Hola, sóc la Marta, tutora de P3 a l'Escola Escolàpia Júria. Degut als aconteixements generals produïts pel coronavirus, vam haver de tancar les portes com a mesura de prevenció i per poder garantir la seguretat de totes les persones que hi formem part. Tot i això, ens vam quedar amb ganes de poder conèixer a totes les futures noves famílies de l'escola, és a dir, a totes aquelles persones que veu mostrar el vostre interès per poder-nos conèixer. D'aquesta manera, hem pensat en elaborar aquest vídeo per poder-vos explicar a grans trets com és Escolàpia Júria. Escolàpia Júria som una escola de Barcelona situada al carrer Aragó, Xamfrà, amb Roger de Llúria, amb més de 150 anys de vida, però amb renovació constant, tant a nivell pedagògic com tecnològic. Formem part d'un grup de 10 escoles, entre Catalunya, Comunitat Valenciana i Balears. Aquest grup d'escoles està gestionat conjuntament mitjançant l'equip de titularitat de la Fundació Escolàpies. La Fundació Escolàpies, d'aquesta manera també, forma part d'un grup de 3 fundacions. Per nosaltres, el més important és la persona, és a dir, eduquem en valors humans i cristians. La nostra oferta educativa va des de llar d'infants fins al batxillerat, és a dir, des dels 4 mesos de vida fins als 18 anys. Per tant, hi ha l'opció de fer llar d'infants, educació infantil, educació primària, ESO i batxillerat. A llar d'infants hi ha l'aula de P0, l'aula de P1, l'aula de P2 intermig i l'aula de P2 grans. A educació infantil, a la primària i a l'ESO hi ha dues classes per curs, és a dir, 2 línies. I al batxillerat hi ha totes les modalitats que hi poden haver, és a dir, el batxillerat artístic, el batxillerat científic-tecnològic i el batxillerat humanístic-social. Estem en constant renovació i innovació pedagògica i tecnològica, tal com he dit anteriorment. Tenim en compte les intel·ligències múltiples, el treball per projectes i el treball per ambients d'aprenentatge, l'ús de PDIs, de tablets, de pissarres digitals, etc. També hi ha el servei del DOP, és a dir, el Departament d'Orientació Psicopedagògica, per si en qualsevol moment necessitem en el procés d'aprenentatge o en el procés d'escolarització suport. És a dir, hi ha un acompanyament tant a nivell d'infants, tant a nivell familiar com a nivell professional. Hi ha l'opció de fer la primària musical. L'escola de música està vinculada al Liceu, és a dir, està vinculada al Conservatori del Liceu. L'anglès és una de les fites més importants a la nostra escola. Fem anglès des de P1. L'English Project, una de les fites principals d'Escolàpia Júria, té com a elements principals, com a característiques principals, el home to home, la preparació i presentació del Cambridge Exam, el programa europeu Erasmus Plus i diferents programes d'intercanvi amb diferents països com són França, Itàlia, Noruega, Finlàndia i Suècia. El programa PAC, d'auxiliar de conversa, i l'escola d'anglès extraescolar. L'Escolàpia Júria està situat al centre de Barcelona, però fem el possible per apropar-nos al barri. Una de les activitats principals durant l'any és la mostra d'art jove. Els alumnes de batxillerat artístic consoliden els seus treballs, els seus aprenentatges, amb una exposició i projecte amb Cor Eixample i la Casa Elizalde. També fem visites a la Biblioteca Sofia Barat amb els cursos d'educació infantil i llar d'infants P2. Doncs bé, aquests són els trets generals de la nostra escola. Ara passarem a veure un PowerPoint amb audició, amb el que s'expliquen els trets més característics de l'educació infantil. Benvinguts a la nostra escola, a la teva escola, Escolàpia Júria. Si ens centrem en l'etapa d'educació infantil, aquesta consta de 3 cursos, P3, P4 i P5. Som conscients que durant els primers anys de vida els infants realitzen els canvis més representatius i els més grans dels aprenentatges. Per tant,
Cal donar a aquesta etapa el valor i la importància que realment té. El nostre mètode educatiu està fonamentat en els corrents psicopedagògics i en les metodologies més importants del darrer segle. Ho portem a terme amb un projecte educatiu que proporciona una educació integral centrada en l'atenció personalitzada. Nosaltres som els adults acompanyants, facilitadors de situacions i experiències que fan possible que els infants descobreixin i es qüestionin moltes preguntes. Volem, així, que formin part activa del seu propi procés d'aprenentatge. El nostre objectiu principal és l'alumne, l'infant. Volem i treballem perquè estigui bé. Aquesta és la base de tot. Difícilment un nen o una nena estressada, trista, podrà aprendre. Per tant, som una escola i ens considerem una escola acollidora i treballem de manera conjunta i en plena interacció perquè els nostres alumnes siguin feliços i estiguin a gust, però també competents, amb criteri propi, autònoms, solidaris, respectuosos, solidaris. Acompanyem a l'infant en tot el seu desenvolupament integral, és a dir, en totes les àrees. És important que l'infant estigui bé i emocionalment estable, que entengui què li passa per dins i ho sàpiga tant gestionar com exterioritzar. Socialment, cal que sàpiga relacionar, però no només que sàpiga relacionar, sinó que ho faci bé, tant en el grup classe com en el món que l'envolta. Motriument, els infants en aquesta edat són molt motrius i molt del que expressen ho fan mitjançant el moviment, el seu propi cos. Necessiten d'aquest moviment. Cognitivament, preparats per interioritzar tots els coneixements, o part dels coneixements. El pas a P3, P4 i P5 cal fer-ho de manera natural i el més favorable possible, tenint com a base i prioritat el benestar, l'adaptació, la tranquil·litat i la confiança de l'infant. Oferim un entorn propici, acollidor i a la vegada estimulant. Treballem de manera conjunta perquè la nostra escola sigui un espai on els nens i nenes es sentin estimats, valorats, acollits, estimulats, on puguin expressar, equivocar-se, aprendre, créixer, tant molt a gust com feliços. I nosaltres poder acompanyar-los en aquest procés de creixement. Sabem que no hi ha dos infants iguals i, per tant, cadascú té les seves destreses i dificultats. Cadascú té el seu propi ritme i les seves necessitats. És per això que tenim molt present l'atenció personalitzada. És a dir, observem i atenem els diferents ritmes i les necessitats dels nostres alumnes de manera individual, però sempre dintre del grup classe, en societat. És important tenir en compte els interessos i les motivacions de l'alumnat i treballar de manera manipulativa i vivencial, que ells mateixos participin del seu aprenentatge passant-nos en fets quotidians i veient la seva practicitat d'allò que estan aprenent, és a dir, com ho podem aplicar a la vida quotidiana. Tot això genera un interès, unes ganes de saber més, és a dir, creix la seva motivació intrínseca i, per tant, interioritzen més dels coneixements i l'aprenentatge d'aquesta manera és significatiu. A l'educació infantil es treballa completament de manera interdisciplinar. Sí que és cert que hi ha franges horàries, però a la vegada que fas matemàtiques, estàs fent psicomotricitat i estàs incentivant l'expressió oral, per exemple. Donem molt de valor a la comunicació família-escola. I per què? Doncs perquè el nostre objectiu és comú, és el mateix, són els nens. Per tant, ens hem de comunicar i hem de compartir un mateix llenguatge i, per tant, anar de la mà en tot aquest camí. Per tant, sempre ens trobarem a les tutores a la porta, tant a les entrades com a les sortides, per comentar tot allò que considereu important. Hi ha dues agendes, tant la d'aula com la de migdia. L'aula és per poder escriure alguna significatiu, alguna que considereu rellevant, que cal que ho sapiguem tant la família com l'escola cap a la família.
També hi ha l'agenda del migdia per indicar com ha menjat el primer plat, segon plat i postres i si ha dormit, si no ha dormit o si ha descansat. Hi ha la plataforma digital Educamos on publiquem totes aquelles informacions rellevants que considereu i que tingueu en compte. També us donem en mà circulars en les quals necessitem que ens retorneu alguna butlleta assignada. Oferim entrevistes personalitzades, mínima fem una durant el curs i aquesta la sol·licitem nosaltres. Qualsevol inquietud o aspecte que voleu considerar, podeu sol·licitar més entrevistes. Això ho podem fer tant l'escola com les famílies. En aquestes entrevistes, de principi de curs, parlem del període d'adaptació i del procés d'aprenentatge. També és important per poder-nos conèixer i comentar el més rellevant. Durant el curs celebrem diferents festivitats, Carnestoltes, Nadal, la castanyada, etc. I us convidem a celebrar-ho amb nosaltres. És opcional, sabem que per logística familiar o logística laboral no sempre és possible. L'avaluació és contínua i en finalitzar cada trimestre us fem entrega d'un informe d'avaluació, és a dir, 3 durant cada curs, un cada trimestre. I parlem sobre el procés d'adaptació i el procés d'aprenentatge. Els espais d'educació infantil són diversos. Cada grup classe té la seva aula, no totes són iguals, però sí estan distribuïdes d'igual manera, amb els mateixos espais. L'espai de psicomotricitat fina, de lectoescriptura, hi ha taules i cadires per treballar certs conceptes que és important treballar ben asseguts, l'espai d'assemblea, de joc, de biblioteca, és a dir, l'espai tranquil, espai de vida pràctica, etc. A part de les aules hi ha diferents espais com els patis, les sales de psicomotricitat, els espais de chess, hort, espais per fer els ambients d'aprenentatge. I a l'educació infantil funcionem per rutines. Les rutines són importants i són fonamentals ja que donen ordre i seguretat. Els infants necessiten de les rutines, reclamen saber què faran durant el dia i això els dona tranquil·litat. Cada grup classe té el seu horari setmanal. Us el donem a la reunió d'inici de curs juntament amb altres informacions rellevants. A l'escola, com a mínim, estem 30 hores setmanals, de les quals 10 són en anglès, però això ho explicaré més endavant. Hi ha l'opció de quedar-se al migdia, és a dir, de 1 a 3. A P3, durant aquesta franja horària, dinen i fan la migdiada. I a partir de P4 en endavant, dinen i tenen opció de pati o extraescolars. Per tant, les extraescolars a P3 són a la tarda i a partir de P4 hi ha opció de migdia o de tarda. Si necessiteu més informació sobre les extraescolars, la podeu sol·licitar. Hi ha molta varietat d'extraescolars, com per exemple judo, dansa, ball, robòtica, anglès, diferents esports, etc. Permanències. Permanències hi ha tant de matí com de tarda. Important, les de matí són gratuïtes. És a dir, no cal pagar res afegit a la quota de 8 a 9. És a dir, si el vostre fill ja entra a les 8:17 o entra a les 8:45, tota aquesta franja horària que va des de les 8 fins a les 9 és gratuïta. A la tarda, de 5 a 6, també hi ha l'opció de fer permanències i el preu és mínim i es desglossa en quarts d'hora. Dintre del nostre horari setmanal, és a dir, de les 30 hores setmanals, hi ha diferents activitats i dinàmiques. Cada dia iniciem les nostres rutines a partir d'una assemblea. Tots junts, en rotllana, conversem i incentivem l'expressió oral. Mirem el temps que fa, el calendari, tot dintre de les nostres possibilitats segons el curs escrivim el dia a la pissarra, el menú també l'escrivim a la pissarra, passem llista, tot això ho fa el responsable de la classe de la setmana. Passem els rètols i els bits d'intel·ligència i expliquem què farem durant el dia. I si hi ha algun esdeveniment important proper en el mes o durant la setmana. Ja que si és cert que cada dia fem 2 hores d'anglès i 1 hora de matemàtiques, de mat,
No tots els dies són exactament iguals en rutines, ja que, per exemple, si avui fem psicomotricitat, no farem psicomotricitat demà, o si demà fem chess, no farem chess avui. A partir del programa IMAT, treballem tots els àmbits de les matemàtiques, és a dir, numeració, raonament lògic, percepció visual, orientació espacial, geometria, mesures, seriacions, mitjançant el plantejament d'un problema diari i amb la manipulació, experimentació i vivenciant l'aprenentatge. És a dir, no és el mateix explicar i veure dibuixat un triangle a la pissarra que vivenciar que ets un triangle i que ets un vèrtex d'aquest triangle amb unes gomes que estem manipulant. D'aquesta manera es vivencia l'aprenentatge i pensem que d'aquesta manera arriba a ser significatiu, perquè el comprenen molt més. Tot i això, després, tots aquests coneixements es plasmen en un dossier que s'emportaran a casa al finalitzar el trimestre. Com deia anteriorment, de les 30 hores setmanals, 10 són en anglès. D'aquestes 10 hores setmanals d'anglès, 5 són mitjançant el programa AMCO. AMCO és un programa d'immersió a la llengua anglesa que ofereix una metodologia d'ensenyament basada en el desenvolupament emocional, intel·lectual, motriu i social de l'alumne. Es treballa per intel·ligències múltiples amb eines didàctiques, amb habilitats del pensament, amb el pensament crític, aprenentatge cooperatiu i l'ús de noves tecnologies. I amb aquest mètode els nens i nenes aprenen l'anglès com si fos una altra primera llengua i treballen cada concepte des de cadascuna de les intel·ligències múltiples, de manera que cadascú troba el seu moment propici per captar o processar aquesta informació. Hi ha una organització i unes rutines establertes dins de cada sessió, pel que dèiem de les importàncies de les rutines, i també hi ha uns dossiers que es fan entrega en diferents moments del curs. Se l'emporten a casa. De les altres 5 hores restants de les 10 hores setmanals d'anglès, aquestes 5 hores restants són per fer 1 hora de chess. El chess s'inicia des de P2 i aprenen a jugar als escacs a partir de figures grans i taulells gegants pintats al terra. També amb disfresses de les figures, és a dir, ells mateixos són les figures dintre del taulell de chess. Ho vivencien completament. 1 hora de storytelling, a partir de contes. 1 hora d'emotional education. 1 hora de physical education o psicomotricitat. I 1 hora d'arts and craft. La lectoescriptura la treballem amb un enfocament global i anem concretant. És a dir, partint de la paraula, del nom, per entrar en el detall de totes les lletres. I a partir d'aquí, practiquem la lectura, el traç, etc. I ho fem a partir de diferents espais d'aprenentatge rotatius. Fem projectes trimestrals, un cada trimestre, i parteixen dels interessos, els dubtes i els coneixements dels alumnes. Intentem concloure el projecte resolent dubtes que s'han anat plantejant durant el camí. I és un treball motivador on l'alumne és el centre de l'aprenentatge. La natació és una activitat més dintre del nostre horari setmanal i és per familiaritzar-se amb un altre entorn, en aquest cas l'entorn aquàtic. Per tant, important, no es paga cap quota a part. Es fa els divendres al matí i anem a les piscines Sant Jordi. Les tutores estem sempre acompanyant els infants, tant quan anem amb l'autocar, quan estan al vestuari, com en la pròpia activitat de natació. No estem a dintre de l'aigua, però sí que els estem acompanyant en tot moment. L'activitat de natació la fan amb personal especialitzat, amb especialistes i professionals de la natació, però nosaltres sempre estem al seu costat. A partir de P5, aquesta activitat es fa des de P2 fins a P5 i a partir de P5 es fa com a extraescolar. Qui no va, qui prefereix no anar a l'activitat de natació o algun dia puntualment no hi va, es pot quedar a l'escola sense cap problema. A l'escola tenim hort i el cuidem entre tots. Aquest projecte s'inicia a P2
fins al primer cicle de primària. Cada curs té els seus propis planters i és responsable d'ells. Cal treure les males herbes, posar més terra, si cal, remoure-la, plantar, regar, cuidar, saber esperar, continuar cuidant i potser en un temps traiem fruit i ens ho emportem a casa per compartir amb la família. Però potser ve un temporal i es fa malbé. I llavors a partir d'aquí és on cal treballar les frustracions, etc. És a dir, amb l'hort no només treballem la pròpia activitat d'hort, sinó que també tots els valors que hi ha implícits. Els ambients són una metodologia de treball globalitzadora i activa que hem implantat aquest curs i la valoració realment és molt positiva tant pels alumnes com per les famílies com per la direcció i els mestres de l'escola. Els infants aprenen i estan molt motivats. A cada ambient hi ha alumnes dels 3 cursos, és a dir, barregem P3, P4 i P5. Per tant, es treballa de manera cooperativa i l'aprenentatge és entre iguals i, per tant, molt enriquidor. No és el mateix que algú t'ho expliqui un adult que t'ho expliqui un company. Per tant, afavoreix la intercomunicació i la interacció entre diferents edats amb els beneficis que això suposa a tots els nivells. L'alumne actua de manera autònoma i com a eix vertebrador de l'activitat tenint la capacitat de decidir d'acord als seus interessos i les seves motivacions. Es té en compte amb els ambients també les intel·ligències múltiples i que cadascú aprèn de manera diferent. Per tant, tenint en compte això, hi ha diverses opcions d'ambients. En total són 8. Les teniu reflectides aquí en el PowerPoint. Música, cuina, construccions, joc simbòlic i minimons, ciències i experimentació, atelier, que seria l'ambient artístic, cos i moviment i robòtica. Els alumnes cada dilluns al matí escolliran els 2 ambients per anar, un durant la tarda del dimarts i l'altre durant la tarda del dijous. Cal que facin la volta pels 8 ambients, és a dir, cal donar la possibilitat de conèixer, perquè si no, no sabrien que existeix altres possibilitats i sempre anirien al mateix. És a dir, si tu fas escollir, hi ha qui sempre, per exemple, aniria a robòtica. Però per què? Perquè potser no coneix els altres ambients. Llavors és important donar possibilitats de conèixer, que puguin conèixer tots i a partir d'aquí han escollit. Han de fer la volta pels 8 ambients. Les tardes d'ambients, dimarts i dijous, tenen una temporalització. En el primer moment de la sessió es fa la presentació, després el desenvolupament i finalment el tancament i la valoració conjunta. Hi ha un nombre reduït d'alumnes per ambient. Cadascú porta un identificatiu penjat de l'ambient al qual anirà. I tenim la gran sort que els alumnes de batxillerat, en la seva assignatura Servei i Comunitat, ens ajuden i col·laboren amb nosaltres en el trasllat dels alumnes i en el desenvolupament de la pròpia activitat. Això, entre altres actes i dinàmiques que fa l'escola, fa de l'escola un espai familiar i ben proper. També fem altres activitats compartides amb altres cicles durant el curs i activitats dinàmiques extres, tant a l'escola com a fora de l'escola. A l'escola, cada any, una vegada durant el curs, venen professionals de la música a fer una activitat musical. Aquest curs, per exemple, va venir un professional esperant la tuba i vam poder gaudir de la seva activitat musical. També venen actors natius en anglès i interpreten una petita obra de teatre adaptada a l'edat infantil, a la nostra etapa. Fora de l'escola, anem a la Biblioteca Sofia Barat. Tenim comunicació contínua amb ells i anem a la biblioteca, està a 2 carrers de l'escola. Allà no només és el fet de visitar la biblioteca i la passió pels contes i la lectura, sinó tots els valors que hi ha darrere, tots els valors implícits. És a dir, anem a un espai que no és nostre, amb un material que no és nostre, que ens el deixen, llavors és el respecte per aquest material, per aquest espai, el fet de compartir el material, de respectar el silenci, etc.
Fem una excursió també cada trimestre. El que es treballa a l'excursió està vinculat amb el que estem treballant a l'escola. Ara passarem a plantejar alguns dubtes o qüestions que acostumen a sorgir durant les portes obertes o durant les entrevistes personalitzades. Podem acompanyar els nostres fills a classe? Sí, podeu acompanyar els vostres fills a classe durant l'educació infantil. Normalment el que fem és, després de posar la bata, ajudem a posar la bata i després d'aquest fet, és com un fet simbòlic, doncs els alumnes se'n van a la classe i els papes o els avis o tiets o qui vingui amb els infants se'n van on hagin d'anar-se. I si algun dia no podem? Si algun dia no podeu, no hi ha cap problema perquè hi ha personal de l'escola que pot acompanyar els infants a les seves aules i no hi ha cap problema. Això dies puntuals o a vegades per logística familiar no es pot cap dia, llavors no hi ha cap problema, hi ha personal de l'escola que pot pujar els infants a les seves classes. Una altra qüestió. Què és això de l'atelier? L'atelier és un dels 8 ambients d'aprenentatge i està basat en la corrent Reggio Emilia d'Itàlia. A partir d'aquí, l'ambient d'atelier és l'ambient artístic, l'ambient de creativitat, és un espai ampli que dona pas a la creació, a la imaginació i a la creativitat dels alumnes, ja que és un dels 3 característics de la nostra escola. Incentivem molt la creativitat i la imaginació i el que els nens puguin crear. Com funciona el tema de les excursions? Les excursions, sempre vinculem el que estem treballant a les excursions amb el que estem treballant a l'escola i sempre us informem prèviament amb la plataforma Educamos. Hi ha informació que la publiquem allà i la podeu veure sobre els objectius de les excursions, el funcionament, on serà, etc. Sobre el tema de la piscina, cal pagar algun tipus de quota extra? No. De la piscina no cal pagar cap quota extra, ja que la piscina és una activitat més dintre del nostre horari escolar. Igual que fem psicomotricitat, igual que fem EMAT o anglès, doncs fem piscina. No es paga cap quota a part. I les tutores sempre estem acompanyant els infants a l'activitat de piscina, de natació. Quin és l'horari escolar? L'horari escolar és de 9 a 1 i de 3 a 5. Hi ha l'opció de fer el migdia de 1 a 3. Disposeu de servei d'acollida? Sí, hi ha servei d'acollida tant de matí com de tarda. Important, el servei d'acollida del matí és gratuït, és a dir, de 8 a 9 no es paga res durant tota aquesta franja horària. Poden entrar a les 8 i 17, 8 i 35 o a les 8, que és indiferent, de 8 a 9 no es paga res. És gratuït. També hi ha l'opció de fer permanències d'acollida, el servei d'acollida de la tarda, que és de 5 a 6, i aquí es paga una quota que és mínima i a més està fraccionada en quarts d'hora. Què passa si el meu filla es fa mal? Si es fa mal, immediatament truquem als pares i comuniquem què és el que ha passat i si cal portar-lo a la mútua de l'escola, ja que hi ha una assegurança escolar i el podem portar, hi ha l'opció de portar-lo els pares a la mútua o si no podeu perquè logísticament també és impossible, doncs podem portar-lo nosaltres des de l'escola a la mútua de l'escola, que és l'hospital de nens, està molt a prop. D'altra banda, la religió és un problema? La religió mai és un problema. Nosaltres som qui som, eduquem en valors humans i cristians, perquè ja som qui som, però mai és un problema perquè la religió realment on es viu és a casa. Com funciona la cuina? Teniu cuina pròpia? És catering? Tenim cuina pròpia. La cuina, el menú es fa diari, és a dir, la cuina és molt gran, hi ha un cuiner i tot el seu equip que elabora el menú diari del que menjarem cada dia. És a dir, no és un catering extern, no és un menú que es cuini en un altre espai i el portem aquí a l'escola i s'escalfa, no, es cuina a l'escola i es té molt en compte tot el tipus d'al·lèrgies, intoleràncies, menús especials, etc. És un menú molt equilibrat i sempre us el donarem a l'inici
del mes us donem el menú perquè el pugueu compensar amb els sopars. A part de la llengua anglesa, quins idiomes més oferiu? A part de l'idioma vehicular és el català, però a part del català, el castellà i l'anglès també fem francès com a segona llengua. Tenim dubtes sobre el tema dels projectes, ambients, realment funcionen? Aprenen els nens? Ara cal dir que no som una escola projectista, no funcionem només amb projectes ni només amb ambients d'aprenentatge, ja que agafem de cada mètode educatiu el que creiem més profitós pel procés d'aprenentatge dels nostres alumnes. Per tant, considerem que fer projectes, fer ambients és important perquè no només consoliden l'aprenentatge i no només interioritzen els coneixements i els conceptes, sinó que fan més profitós el creixement dels alumnes en els aspectes de que són més competents, ajuda a ser més competents, a ser més flexibles, és a dir, a vegades et toca treballar amb un grup que tira molt i a vegades amb un grup que no tira tant, llavors s'ha de ser flexible, s'ha de saber gestionar què passa per dins, les diferents situacions en les que et pots enfrontar. És important treballar de manera individual però també de manera grupal, és important saber exposar davant d'un públic i defensar tot allò que has fet. També ajuda a crear les pròpies eines internes, recursos interns, a enfrontar-se a nous reptes i a noves situacions. Més que res, perquè això en un futur s'ho trobaran, en un futur professional o davant d'una selectivitat, davant de la universitat, tot això s'ho trobaran i és important haver-ho treballat prèviament. I què tal la selectivitat? S'obtenen bons resultats? Sí. Els resultats que s'obtenen són molt satisfactoris. Hi ha un equip de professors de batxillerat que són especialitzats en la matèria que donen i són molt bons professionals. I els resultats que s'obtenen a les PAU, a les proves de la selectivitat i d'accés a la universitat, són molt satisfactoris. A tota la família ens agrada molt l'escola, però no som del barri. Tenim opció per portar els nostres fills a Escolar Pies Llúria? Som una escola de 2 línies per cada curs, és a dir, oferim 50 places a P3. Llavors, l'experiència i la tendència dels últims anys ens diu que queda molt igualada l'oferta i la demanda. Llavors, si ens poseu com a primera opció a les preinscripcions, teniu la plaça pràcticament garantida. De fet, hi ha famílies a l'escola que sí que són del barri, però d'altres que no són del barri, que ens han escollit perquè els ha agradat l'escola i també perquè treballen a prop. Llavors, cada any entren famílies amb 0 punts. És això, si ens poseu com a primera opció, la tendència dels últims anys és que tothom ha pogut entrar. Aquest any, per això, respecte a la preinscripció, el Departament d'Educació ha decidit ajornar la preinscripció escolar fins que es pugui garantir la realització en condicions de normalitat. Però sobretot això, sobre el tema de la preinscripció, si teniu algun tipus de dubtes, us podeu posar en contacte amb l'administració de l'escola via e-mail. Per qualsevol dubte, aclariment o qualsevol puntualització que ens vulgueu comentar, de veritat, estem a la vostra disposició i estarem encantats de poder resoldre tot allò o comentar tot allò que necessiteu.